I ara encetarem el capítol d'Història de la Ciutat, que la Brigitte amb això del ratpenat l'has pifiat una mica, em sembla. Ha estat un bloc molt intens, eh? Hem de dir, des de París, París, totalment, Texas. Totalment, exacte. Ha estat realment un bloc intens. No, no, el ratpenat és un símbol molt barceloní, i ara no hi és a l'escut, però fins a principis del segle XX era la cimera de l'escut de Barcelona, també de València, com deia la Brigitte. Això no anava tan errada, doncs. No anava errada. Era perquè el ratpenat, aviam, el rei en Jaume, quan va prendre València, va veure un ratpenat i se'l va posar a la cimera com a símbol. I llavors tant València com Barcelona tenen el ratpenat. D'acord. Dit això, Guinardó, Guinardó, on comença el Guinardó? Doncs comença aquí, clar, lògicament, aquest edifici. Mas Guinardó és el mas que dona nom a tot el barri. És un mas molt important a la història de Barcelona, sobretot per una tendència que té aquesta ciutat recurrentment, que és a ser assetjada. Podem veure una imatge del 1714. Veieu aquí aquest cercle vermell tan maco? Sí. Això és el Mas Guinardó. Això és el setge del 1714. I per què és tan important? Aquí, el 1652, quan van assetjar Joan d'Àustria la ciutat de Barcelona, ja era, diguéssim, el quarter general dels assetjadors. I el 1714, el duc de Berwick, també hi era el Mas Guinardó, vigilant. Per què? Perquè és un turó que està lluny de la ciutat de Barcelona, però que es veu tot el pla de Barcelona. Llavors, el Mas Guinardó era sempre que volien assetjar la ciutat de Barcelona, els enemics anaven al Mas Guinardó i s'instal·laven. I per això té aquesta importància estratègica i fortificada. Mireu aquest record amb aquest vídeo que es van fer durant el tricentenari. Soc Pere Portes, membre de la coronela. Veieu, és un mapping que es va fer durant el tricentenari del 1714, perquè aquesta va ser, com dèiem, el quarter general dels assetjadors, i bé, és un lloc estratègicament i militarment molt important. I d'on ve el nom Guinardó? A veure. Aquí hi ha una llegenda que la gent l'ha agafat, que és el Perot Roca Guinarda, el bandoler, també autor, o diguéssim, el nom del carrer Perot el Lladre ve de Roca Guinarda, aquell bandoler bo que el Quixot també surt, del qual també vam parlar. Els trabucaires del Guinardó creuen que és l'origen del seu nom i del seu barri. Aquí tenim imatges dels trabucaires a Roca Guinarda, vestits com a un bandoler del segle XVII, perquè, clar, Guinardó, Roca Guinarda, no té sentit. I fins i tot el gegant del barri, podem veure la fotografia del gegant, també és en Pere Roca Guinarda. És l'única versió, perquè de vegades en dius diverses, és doncs, l'única, eh? Aquesta és la versió falsa. És la que es dona per bona. Aquesta és la falsa. La falsa, veus? Ja sabia és jo. Falsa. Ja sabia jo. Bé, més aviat ve d'això. A veure. Así que la zorra decidió echar al conejo. Mejor sal de aquí mientras puedas o me enfadaré y terminaré comiéndote. ¡Vete ya! ¡Ay, es la zorra! ¡No vuelvas jamás! La zorra que echó el conejo de su casa. La ¿I zorra aquesta és la bona? Era la guineu. Sí. I guineu, en el català medieval, es deia guinarda. Ah. Una guinarda era una guineu. Llavors, el Mas Guinardó, el Guinardes, era un lloc on hi havia guineus. Força guineus, perquè a més hi ha moltes coves, cubetes i tot això. És a dir, ho sento, però Roca Guinarda en principi era no. Era més èpic, però ara, era no fa fals. Falta que us vestiu de guineus els que feu de trabucaires, perquè quedeu molt bé vestits de bandolers. El fundador d'aquest barri és una persona que es diu Salvador Riera, és aquest senyor, aquí el tenim amb els nens i la seva dona. Fixem-nos en la dona, la Sileta. Sileta. Sí, la següent fotografia, sisplau. Aquesta és la Sileta. La Cecília Estapé i Maimó eren una família benestant de Sant Martí de Provençals que van comprar el Mas Guinardó. Aquí tota la família junta vivien a la Torre Viladomat, que és a Rambla Volart en Sant Antoni Maria Claret, on hi ha la caixa. Aquesta casa era un mas immens. Van comprar el Mas Guinardó, van comprar la Torre Viladomat, van comprar els masos de tot arreu. I a l'any 1897... aquest document és el permís de l'alcalde Sant Martí de Provençals, perquè el Guinardó pertanyia a Sant Martí de Provençals, pel senyor Riera perquè pogués urbanitzar. Molt bé, això diries molt bé, doncs, Alma. El que passa és que el senyor Riera sabia que això es va fer 2 mesos abans de que Sant Martí de Provençals fos annexionat per Barcelona. És a dir, que el valor dels terrenys s'hagués multiplicat. I el senyor Salvador Riera va comprar barato i després va urbanitzar ja la ciutat de Barcelona, una ciutat jardí molt cara.
va tenir molts diners i molta vista, però va acabar així, el senyor Riera, com tothom els milionaris de Barcelona, en una esquela de l'avantguàrdia. Aquí teniu l'esquela. Això vol dir, sic transit gloria mundi, que, senyor Riera, no et va servir tampoc de gaire res tots aquests diners. És molt curiós, perquè hi ha dos carrers d'aquest barri, el carrer Volart i el carrer de Villar, que venen... El senyor Volart era el notari que li va fer el tràmit aquell, la instància per... Val. I el senyor Villar era l'arquitecte municipal de Sant Martí de Provençals, que també li va donar el segell perquè pogués urbanitzar. I a canvi els va posar dos un noms. Un carrer. Dos noms, carrer Volart i carrer Villar. Però sí, és un origen bastant... No treure's les seves esqueles, sí. No? A com va començar el barri? Doncs com una casa de residencial. Fins i tot les revistes rifaven cases. Mira quina cosa més curiosa. Això és una revista que es diu Mundo Científico i és un anunci i rifaven una casa. Diu, el Mundo Científico es la única revista española en su clase y la única que para la propagación de su lectura regala una casa a torre entre sus lectores. És fortíssim, això. Efectivament, si et feies subscriptor de Mundo Científico, que és com el molt interessant de l'època... Home, 5,25 pessetes, per 5,25 pessetes et podia tocar una casa. Anava amb la rifa de la Loteria Nacional, però tocava una casa a torre en el Guinardó. Com, és bastant curiós. Hem parlat de Mas Guinardó, de Mas Viladomat, i hi ha un mas que ara es diu Camplà, però que es coneix també com Mas Rabatllat. Aquí podem veure imatges d'aquesta dona, una dona interessantíssima, la Núria Pla, la propietària d'aquest Mas Rabatllat. El seu pare, que era el doctor Rabatllat, inoculava el virus de la tuberculosi als cavalls per fer una vacuna. No curava la tuberculosi, però anava bé, era un revitalitzador. Revitalitzador, exacte. Ell va ser detingut com a socialista i ella es va anar a Burgos i es va fer de la secció femenina de la Falange. La filla li va sortir així. Va viure en aquest mas, en el Mas Pla, fins que tenia 85 anys, vivia sola amb la seva criada, l'Anita, i finalment van donar aquest mas a l'Ajuntament de Barcelona. Què té d'interessant tota aquesta història que explico? Aquest museu que hi ha dintre, aquestes propietats. La Núria Pla era col·leccionista de mobles, ostres, que és una col·lecció força curiosa i única. A Barcelona, mobles del segle XVI, XVII i XVIII, i hi ha unes 85 peces que s'exposen, ara volen obrir-ho al bar. Aquesta és una del 1600 d'Evan. Mira quina cosa més maca, és una exaltació de Felip III, i aquesta dona era una persona curiosíssima, anava amb descapotable, va dirigir els laboratoris del seu pare fins als anys 80, i aquest museu, des del 2016, està obert al veïnat, i és una història força curiosa i una col·lecció molt singular de Barcelona. Interessantíssim. El Museu del Moble. Un altre dels edificis singulars, aquest ja no existent, és aquest. La Torre dels Pardals. Era una torre, era això, abans de ser modificada per un ric industrial farinaire de Reus que es deia Joan Roig i Mallafré, que va convertir aquest castell, que era un autèntic castell, perquè ja hem dit l'origen militar del turó del Guinardó, el va convertir en una obra de Joan Rubió i Bellvé, que és l'autor de la Casa Golferix, en aquesta meravella, que, doncs, bueno, és això avui en dia. Vaja, el canvi... Ja sabem, el canvi, Núñez i Navarro, el rei dels Sanflans, i aquestes coses que ens passen sovint en aquests barris de muntanya. Escolta'm, hi ha una altra torre que et volíem comentar, que des de l'Associació de Veïns ens l'han reivindicada i han dit, bé, el Guinardó, hi ha coses encallades, i una d'elles és la Torre Garcini, ens han dit. Sí, senyor, la Torre Garcini, sí. Val, doncs escoltem en Jordi Carrió, després ho comentem. El punt que sembla molt més encallat és la recuperació de la masia de Torre Garcini, que és una masia del segle XVI-XVII, que és el barri i és l'única que queda del passat històric agrícola del barri. L'Ajuntament es va comprometre a comprar Torre Garcini i a rehabilitar l'edifici i els jardins. I així, a més de garantir la conservació del patrimoni, també el barri guanyarà un nou equipament. De fet, serà un casal de gent gran. Actualment la propietat és de Núñez i Navarro i estem en un procés d'expropiació. Òbviament, sempre aquestes coses són una mica lentes. Esperem poder tenir-lo resolt l'any vinent, el 2018. La Brigitte diria, tot passa el 2018 i ja hi torna a ser de Núñez i Navarro. Com a la policia bo i policia dolent, Núñez i Navarro eren un... Ai, Núñez, ai, Navarro... Doncs compraron mucho. Sí, no, aquesta torre encara es conserva i és una de les del patrimoni que no ha estat arrabassat per aquesta especulació dels anys 50, 60 i fins i tot dels anys 90. Bueno, i en principi serà un casal d'avis. Serà un casal d'avis, però tenen un racó fantàstic i meravellós, que és el parc del Guinardó. Podem veure el dibuix
del disseny. El disseny és dels dos grans jardinistes. Crec que hem parlat alguna vegada d'ells. Primer, l'any 16, d'en Forestier, un francès que va dissenyar dels parcs més els parcs més macos de la ciutat, i el seu deixeble, que era Rubió i Tudurí, que l'any 20 el va encara ampliar. Dintre d'aquest parc hi ha una font, sempre hi ha una font a Barcelona, que és aquesta, la Font del Cuento. Aquí també hi ha dues teories. A veure. Hi ha dues teories, però podem explicar-les mentre veiem un vídeo d'imatges del parc. Aquí tenim el parc del Guinardó. Una és perquè la gent pujava a la Font del Cuento i mentre s'omplien els càntirs d'aigua hi havia gent coses, explicant històries. I l'altra, que és la més plausible, és que la gent anava al parc a fer el cuento. El cuento chino? El cuento. El cuento, el cuento. Saps què vull dir? Eren uns cuentistes. Que hi havia molt cuentista allà. Hi havia molt cuentista. O sigui, com aquell veí que havia anat a París, saps? Sí. Que parlava de que abans hi havia Magreo. Sí. Doncs que era la Font del Cuento, perquè allà hi havia molts racons i és un lloc bastant feréstec i els veïns tenien aquesta imatge. També us podeu quedar amb la versió que vulgueu de les dues. Tornem... No en podem avalar des d'aquí cap de les dues. Cap deixem, de les dues. Les deixem. Si voleu anar a explicar històries, podeu anar, i si voleu anar a fer altres coses, suposo que també podeu anar. Havíem parlat dels laboratoris de Can Pla, però també hi ha uns laboratoris que encara hi són i encara funcionen, són aquests, el del doctor Esteve. Va començar aquí, una farmàcia a Manresa, Pla de l'Home, el 1929, una nissaga de farmacèutics, i el senyor Esteve, en aquest cas el farmacèutic Esteve, va anar fins a Barcelona. Això és l'any 1942, aquest edifici el recordarà qualsevol persona que pugi per Mare de Déu de Montserrat, perquè encara existeix, i són la seu central d'una multinacional que està en molts països, a Mèxic, a Xina, i aquest és el doctor Fleming, el descobridor de la penicilina, que va anar al Guinardó, perquè va anar a visitar els laboratoris de l'Esteve el 1948, i aquesta era la peça estrella dels laboratoris Esteve, que era la sulfamida, que era un desinfectant, per dir-ho així, de les ferides obertes, i que als anys 40 i 50, els 40, tenia doncs una utilitat tremenda. No? Altres icones, hem vist moltes icones dels barris, i l'hem vist també fugisserament en el vídeo, és aquest, el noi de la rutlla. Sí. És una de les 10 estàtues que l'alcalde Porció les va encarregar el 1961 per les places que es anaven creant. En Joaquim Ros i Bofarull la va fer i la van posar aquí. I el Ros i Bofarull també va fer això, va fer dues obres de la Sagrada Família, que és molt curiós. L'adoració dels Reis Mags i després una altra, l'adoració dels Pastorets. Als anys 80, ningú es dona compte d'aquestes tres peces, que són del mateix autor del noi de la rutlla, que era una plaça que es deia Puig i Alfonso, però que finalment la vocació popular l'ha portat fins al noi de la rutlla. Una altra de les fites que ja no existeixen d'aquell barri és aquest. És el Canòdrom Club Catalunya o Canòdrom del Guinardó. Aturem-nos un moment això el dia de l'inauguració, perquè mira el que feien, per una passeta només, feien piscina luminosa, una piscina luminosa, la primera de tota Europa, era aquesta al Guinardó, que feien curses de llebrers, però també balls i tot això. Hi havia un DJ resident, que era la Mates Band, una banda, i un senyor que és molt curiós, que només actuava aquí. Ho he estat buscant i no he trobat res més, sisplau, si algú ho sap. I això que diu que és conegut. L'imitador d'instruments Vauz. Conegut imitador d'instruments? Conegut imitador d'instruments Vauz. Un senyor que devia fer... El canòdrom del Guinardó. Podem veure una altra imatge de la fila que feia aquest canòdrom. Era absolutament espectacular. I a més es feien balls als anys 36, quan va començar la guerra, ja va tancar. Canòdrom polivalent. Canòdrom polivalent. Un altre dels emblemes, aquest cas, per una cosa, una bona causa, és l'escola Parc del Guinardó, també coneguda com a escola Bosch del Guinardó, i ens hem de congratular perquè no és del mètode Montessori. Ah, no? No, senyor, era del mètode de Crolí. Aquest no l'hem tocat. Aquest no l'hem tocat, però ves, és un altre mètode. Aquí la Dolors Palau va ser la seva directora durant més de 40 anys intentant introduir aquest mètode que es basava en l'observació de la natura i sobretot en no barrejar disciplines i que el nen mirés el món i que d'aquí n'aprengués. I un altre dels símbols també perdut, que és aquest, el Mercat del Guinardó. Aquestes voltes, fetes a l'any 54 per Bonaventura Bassegoda, ja no existeixen. Podem veure una altra fotografia del Mercat del Guinardó, perquè en la seva remodelació, el 2009, les van tirar a terra. Però eren, al seu moment, als anys 50, una autèntica fita d'una nau diàfana, que passa que com l'arquitectura dels anys 50 no mola, doncs als anys 2000 la van tirar a terra. I anem, finalment,
a l'Hospital de Sant Pau. Anem a veure el que tothom coneix, l'Hospital de Sant Pau, que maco, que modernista i que tot això. Que ell no vol parlar de tot això. No, jo vull parlar del senyor Pau Gil Serra, que és el senyor que va posar 3.060.000 pessetes, i és aquest. Era un banquer, de jove va anar a París, va muntar la banca Gil, perquè es deia Gil, i quan es va morir, com no estava casat i no tenia fills, va deixar la meitat dels seus diners als nebots i l'altra meitat pels pobres, fent aquest Hospital de Sant Pau. I diu, no em sona, que no et sona, mira, està a la porta. Però és que, a més, que no et sona, mira, una altra foto. Aquí, en un dels plafons laterals, està ell fent el testament amb l'escut de París, perquè vivia a París. És que no em sona gaire, que no et sona, mira, P.G., Pau Gil, està en les decoracions de sí, sí, home, sí. I encara, si no l'has vist, a les Gil. Petxines de les bòvedes, Gil, sí, senyor. I si no veus el Gil, mira, aquest és el lema de la seva banca. La dicha en la honradez, que era el lema i l'escut del Gil. Hosti, tu, estan tot arreu, no? Però, clar, a l'Hospital de la Santa... I es diu de Sant Pau perquè es deia Pau, diguéssim. Però el nom de l'antic hospital era de la Santa Creu. La Santa Creu, que a més és molt curiós, perquè tenia aquest privilegi. Felip II va donar a l'antic hospital de la Santa Creu, que és dels més antics d'Europa, fundat el 1401 de la suma de 6 hospitals, li va donar el privilegi de fer les obres de teatre, recaptar tots els diners. I el teatre principal, que és el primer teatre de Barcelona, que està a les Rambles, es deia Teatre de la Santa Creu, perquè tots els diners del teatre anaven a l'hospital. I aquí tenim el document de Felip II, l'hem trucat i ens ha passat per Burofax el document que donava aquest privilegi. I per acabar, una publicitat per diners, per aconseguir diners per acabar a l'Hospital de Sant Pau, que no s'acabava mai. Era falta en llits. Aquí tenim una publicitat colpidora. Un noi malalt, un home malalt... Sense llit disponible. El van fotent fora de tots els hospitals, dient no hi ha llits, no hi ha llits, no hi ha llits. Llavors dir, doni diners perquè no passin aquestes coses. El Pau Gil va deixar molts diners, però no prou. Bé, doncs, ja que tu volies parlar només de qui va posar els pèmpits... Ja que es va deixar 3 quilos, diguéssim... Està bé, està bé. Va quedar retratat a tot arreu. I...